Avui us parlo del que ja és gairebé un clàssic, que és La noia del tren de Paula Hawkins, un llibre que podem trobar tant en català com en castellà com en anglès o en qualsevol dels 44 idiomes als que s'ha traduït aquesta novel·la. De què tracta? Per què enganxa tant? Doncs és una novel·la d'intriga, en la que ha passat un succés i tu el que vols com a lector és saber què ha passat, qui té la culpa. Això, a més, es potencia amb un multiperspectivisme. Per què? Perquè tenim 3 narradors diferents que són les 3 dones que tenen més pes en aquesta obra. Una és l'Anna, una altra la Megan i la més important per mi és la Rachel, perquè és entorn a la qual gira una major part dels successos. A més, també crec que és interessant el fet de saber que tenim una adaptació cinematogràfica que ens pot agradar més o menys, però ens serveix per recrear, no? I un cop llegida la novel·la poder contrastar. Què no m'agrada la versió cinematogràfica? Que ens canvia l'ordre d'algun dels successos i per mi aquí els detalls es mostren molt millor, però només és una opinió, també està bé la pel·lícula, de veritat. I bé, dit això, te l'has llegit, t'has vist la pel·lícula, les dues, no sé, podeu comentar-me el que vulgueu. Adéu.